I aquí el biomèdic. Li volem donar una mica d'espai perquè últimament funciona molt bé, cada vegada ho venem més, i li hem fet una mica de raconet, una mica de córner per donar-li una mica més d'importància. Que seria això. Sabatetes, sabatilles que semblen sabatetes. Això està per vendre bé de preu. Ja us ho diré quan vingui aquí. Aquest està molt bé. Còmodes, amples. Molt xulo aquest també. El bàsic de cert. La boteta. Això cada vegada té més sortida, cada vegada ho anem venent més. Anem als bàsics. Un saló. Aquests quatre. Merceditas, el Wallaby, velcro llis i velcro bota llisa. Ens falten els d'home. Aquest funciona molt bé, és el Wallaby i el de bota.